fills estimats. Sortim a la plaça, estem preparats. Enguany, les festes majors d'Alaquàs 2019 han comptat per dur a terme els actes en honor al Crist amb la participació dels que van ser clavaris fa ara 25 anys. El dia 31 d'agost es van sumar al pregó de les festes amb un missatge des de la balconada de l'Ajuntament. Els hem vist a peu de carrer encenent la metxa de la corda tradicional del Crist de la Bona Mort i posterior celebració de la missa solemne del passat 9 de setembre. A la cita amb el foc, organitzada per l'Ajuntament d'Alaquàs, amb la col·laboració d'amics i amigues de l'Acordà, es van llançar 1.650 dotzenes de coets a més de 44 dotzenes de femelletes. I continuava l'activitat de forma puntual a les 10 del matí, també del passat 9 de setembre, protagonitzaven la baixada del Crist de la Bona Mort. De nit, la processó del Crist de la Bona Mort finalitzava a peus del castell d'Alaquàs, on es cantava el tradicional cant de la carxofa. Una velada màgica que sumava a una agenda carregada d'activitats a la que no han dubtat en sumar-se els representants dels clavaris celebrant d'enguany el seu 25 aniversari.